plaça d'Espanya ha canviat molt, la circulació ha canviat molt. Quan jo era petita, vol dir que en devia tenir 7 o 8, va ser l'any que es va muntar la fàbrica de la SEAT. Quan nosaltres passàvem, travessàvem la plaça d'Espanya per anar cap a casa meva, el meu pare despotricava i rondinava i deia, és que això amb els anys no es podrà ni respirar aquí a Barcelona. L'Anna Maria té 82 anys i du tota la vida vivint a Barcelona, una ciutat que ha patit un canvi radical en els darrers 50 anys. Des de casa seva, al carrer Vilamarí, l'Anna Maria recorda com podia veure el mar i la muntanya de Montjuïc, enmig de l'ambient industrial del seu carrer. Aquí al nostre barri hi havia les cotxeres del carrer Vilamarí, hi havia l'escorxador i després hi havia la plaça de Toros de les Arenes i la plaça d'Espanya. I això ha fet un canvi molt important. Tot i que s'esfereix en veure la transformació de Barcelona, intenta fer befa de les situacions que més la sorprenen. Quan veus a tota aquesta jovenalla que van fent footing per aquí al carrer Diputació, pel carrer Aragó i pel carrer Tarragona, penses, no sé què respiren. Ja fa temps que la comunitat científica alerta sobre l'efecte que té la contaminació de l'aire sobre la nostra salut. Així ho demostra l'estudi publicat el novembre passat per l'Institut d'Investigacions Mèdiques de l'Hospital del Mar. L'autor de la investigació, el doctor Miguel Ángel Checa, és el coordinador del grup d'investigació en infertilitat de l'hospital, cap de secció de reproducció humana del mateix centre i especialista en obstetrícia i medicina reproductiva de la clínica FERT. El doctor Checa ens detalla la relació entre la contaminació i les taxes d'embaràs. El que vam veure en aquest estudi és que, sobretot els 3 dies abans de la transferència d'embrions, si els nivells de contaminació eren més elevats, es produïa una reducció de la gestació al voltant d'un 25%, i després, posteriorment, amb aquestes pacients, també se'ls veia que amb el futur, amb els següents 3 mesos, tenien més possibilitat d'avortament, fins a un 30 bé, quasi 40%. La pol·lució de l'aire no només afecta el procés d'embaràs. Els infants són també un col·lectiu especialment vulnerable. El grup que coordina el programa de recerca d'infància i medi ambient de l'Institut de Salut Global de Barcelona ha demostrat que l'elevat trànsit podria afectar la memòria de treball i la concentració dels més joves. La investigadora postdoctoral del grup, Ioa Ribas, explica què han pogut demostrar mesurant la qualitat de l'aire de 39 escoles de Barcelona, tant al pati com a l'interior de les aules. Un dels principals resultats de l'estudi va ser que vam trobar que aquells nens i nenes que anaven a escoles amb major nivells de contaminació tenien una menor memòria de treball i una menor capacitat d'atenció. Vam trobar que de totes les fonts que vam explorar, que penso que eren al voltant d'unes 7, només el trànsit podria ser el culpable d'aquestes diferències en el desenvolupament cognitiu. I les escoles? Què hi diuen? Més de 110 centres de Barcelona s'han adherit a un manifest de l'associació Eixample Respira per exigir a l'alcaldessa de la ciutat, Ada Colau, un aire més net. Una d'elles és l'escola Pia de Balmes. La mestra de Biologia de l'escola, Anna Gargallo, comenta per què han decidit sumar-se a la campanya. És un tema, no, que creiem que és essencial, i nosaltres precisament estem en un lloc de la ciutat de Barcelona, no, que Balmes, el carrer Balmes amb el carrer Travessera, és una cruïlla, doncs, on la contaminació i també la contaminació acústica és força elevada. Per intentar pal·liar aquesta situació, s'han sumat a un projecte de pacificació dels entorns escolars impulsat des de l'Ajuntament, que contempla instal·lar elements com jardineres davant les escoles. La idea seria posar aquestes jardineres per protecció, també per posar una mica més de verd en aquesta zona i bueno, també per deixar més espai pels vianants, perquè molts cops a la sortida de l'escola, sobretot a les 5:50 fins a les 5:10, s'acumula molta gent, i llavors també, clar, dificultem el pas als vianants. A banda de la carta de les escoles de Barcelona per un aire net, des de l'associació Eixample Respira ja fa temps que es mobilitzen per reclamar una reducció dels nivells de contaminació, especialment a les zones escolars. A més, també fan diferents activitats per donar-se a conèixer i reunions periòdiques. La responsable de comunicació i salut de la plataforma, Sònia Álvarez, recorda per què van decidir unir-s'hi. Per visibilitzar dins del barri i denunciar i fer pressió a les institucions que aquesta situació vulnera un dret bastant bàsic per nosaltres, que és el dret a tenir una salut. El nostre objectiu és ben senzill, és poder respirar aire net. Amb aquest objectiu, des del passat 1 de gener, l'Ajuntament de Barcelona ha posat en funcionament la zona de baixes emissions. Des de l'Agència Local d'Energia de l'Ajuntament, la directora de Qualitat Ambiental i Energia, Cristina Castells, esclareix què persegueix la proposta. La mesura de les zones de baixes emissions no és una mesura plantejada per reduir el trànsit, és una mesura per reduir els vehicles contaminants que circulen per la ciutat. Serem molt conscients que a Barcelona el principal problema d'aquesta contaminació, sobretot dels diòxids de nitrogen, el provocava el trànsit, i per tant hi ha dues opcions a fer.
reduir el nombre de vehicles que circulen per la ciutat i que els vehicles siguin menys contaminants. No obstant això, diferents entitats com Eixample Respira es mostren escèptiques amb l'eficàcia de la zona de baixes emissions. Quan es va fer públic que hi havia la intenció de fer una zona de baixes emissions, vam estar molt contents. El que sempre hem dit des de fa temps és que les mesures que s'estan proposant o que s'han proposat fins ara són insuficients. Hi ha suficients estudis i suficients propostes realitzades ja, que diuen que el primer que s'ha de fer és buidar com la meitat el volum de trànsit que hi ha a la ciutat. Buidar de trànsit la ciutat, pacificar els carrers perquè siguin per als vianants i utilitzar més el transport públic. Totes aquestes accions han de començar a ser una realitat per fer sostenibles les grans metròpolis. Si no, tal com recorda l'Anna Maria, l'aire de Barcelona serà irrespirable. Jo era petita i me'l mirava. Pensava, bueno, si ell ho diu, i mira, moltes vegades hi penso amb ell, perquè penso, ja ha arribat.